text, el de Miquel Parets, La crònica, que veiem, i això ho ha explicat molt bé, entre altres, en James Amelan, com un personatge de classe subalterna, un artesà, un simple assaonador o artesà de la pell, és capaç de percebre la realitat i d'explicar-la per escrit d'una manera tan interessant. Maria Rosa Margalef, que com deia el director del museu, ha fet una obra, una feina titànica, d'una paciència infinita, d'una gran minuciositat, d'una gran exigència, que ens sembla excel·lent per tot el que ens aporta. Una cosa potser que podríem dir amb una mica de certesa és el fet que la publicació d'aquest llibre quasi segurament no hauria agradat a Miquel Parets, per com a mínim dues raons. La primera és que n'hi ha comentaris massa francs sobre fets polítics dins del text, i que realment en aquella època no era fàcil i realment gens recomanable, no?, dir aquestes veritats sobre la situació política. Quan diem que quan llegim aquest text sentim una veu popular del passat, és molt important no confondre les coses aquí. Aquest no és un text democràtic. Crec que no és gens exagerat referir-se a aquella època com un temps de foc i de plom, car especialment d'ençà 1635, quan les potències espanyola i francesa van entrar en conflicte directe en l'anomenada Guerra dels 30 anys, les terres del Principat i Comtat patiren amb enorme intensitat la ira d'aquest implacable genet de l'apocalipsi. Que les guerres i els episodis de conflicte en general tenen una gran força a l'hora de bastir les memòries individuals i col·lectives de les societats humanes. Les guerres exposen a la majoria d'individus d'una societat a situacions materials, humanes i morals extraordinàries, i alhora subministren a les comunitats records forts i persistents per a generacions futures, això fins al punt de constituir normalment el canemàs fonamental de la memòria de qualsevol col·lectivitat, sigui local o nacional. Refermar amb convicció, amb fermesa, amb determinació el nostre compromís amb la història i el sentit del que és l'editorial Barcino i també amb el que és aquesta nova col·lecció, aquesta col·lecció relativament nova, però que ara agafa, diguem-ne, nova empenta, nova volada, amb aquest volum, amb els que el seguiran dins de la continuació d'aquesta obra, però també amb tots aquells que tenim projectats ja a hores d'ara a l'entorn del 1714 i més enllà.